Aquestes imatges tenen gairebé 5 anys. Membres d'entitats de Cardedeu opinaven sobre què hauria de tenir el nou centre cívic de la Tèxtil Rase. Un espai que, a més d'una sala polivalent per a actes diferents, tindrà un espai dedicat exclusivament a les entitats i serà la seu de la nova Escola de Música i Dansa del poble. La reforma de la Tèxtil Rase, que costarà uns 470.000 euros, consistirà en aquesta primera fase en refer el terra, arreglar la teulada, climatitzar la sala i fer 3 obertures noves a l'edifici. A dins, l'espai es distribuirà de tal manera que es pugui utilitzar en la seva totalitat 600 metres quadrats o bé en 3 sales diferents de 200 metres. Que ens pugui permetre des de tenir-hi tallers, assajos d'entitats, de grups, en cada un d'aquests 3 àmbits, o quan correspongui fer una gran exposició, una festa de cap d'any o esdeveniments d'un tamany considerable, doncs poder gaudir del total de la sala. No? D'aquesta manera s'evitarà la saturació de la sala Sarau i permetrà a les entitats programar més actes. Les obres, finançades en un 90% per fons europeus i per la Generalitat, han d'estar acabades abans del 31 de desembre d'aquest any. La resta del recinte.